Bona tarda a tothom. El primer que haig de dir és que aquest treball ha estat un treball en equip, per tant tampoc no hauria sigut possible sense els meus companys, l'Alexia Canyamares i l'Oriol Arronis. Volia donar les gràcies primer de tot a tots vosaltres per la vostra presència i també evidentment al Departament de Justícia i al Centre d'Estudis per haver-nos donat aquesta oportunitat de realitzar la recerca i estar avui aquí per fer-ne difusió. Com veieu en el títol de la recerca, l'objecte d'estudi ha estat aquells nois que han estat atesos per justícia juvenil, ja sigui per una mesura de prestacions en benefici de la comunitat o per una mesura de realització de tasques socioeducatives. I en concret el que hem estudiat ha estat el seu perfil, és a dir, les seves característiques i la reincidència posterior a aquestes mesures. Primerament farem una petita introducció per posar en context les mesures i definir-les. Però sí que d'entrada el que podem dir és que les dues són intervencions fetes des de Medi Obert, de Justícia Juvenil, i per tant s'executen en l'entorn social del jove. Pel que fa a la mesura de prestacions en benefici de la comunitat, podem definir com són el jove al qual se li implica aquesta mesura ha de fer una o diverses activitats. Aquestes activitats ens diu la llei que han de ser no retribuïdes i que també han de ser d'interès social o han de reportar un benefici a persones en situació de precarietat. Per tant, és lògic que el seu objectiu sigui responsabilitzar el menor per tal que entengui les conseqüències de la seva conducta, que entengui també que mereix un retret formal de la societat, però que també, a part, ha de reparar el dany causat. Pel que fa a la imposició d'aquesta mesura no es pot fer sense el consentiment del menor perquè es podria considerar que són treballs forçats. I per altra banda també ens diu la llei que les activitats haurien d'estar preferentment relacionades amb els fets comesos o amb els béns jurídics afectats. Entenem que si utilitza la paraula preferentment és perquè per una banda creu que d'aquesta manera la intervenció serà més eficaç, però d'alguna manera també reconeix que no sempre serà possible, ja sigui per les circumstàncies dels fets o per la disponibilitat de recursos. I com a exemples, per fer-nos una idea, algunes prestacions podrien ser l'acompanyament a persones grans, el repartiment d'aliments, per exemple, dins del comerç just, tasques de manteniment o també suports, per exemple, en activitats per nens. Sí que aquestes activitats s'aconsegueixen gràcies a convenis entre l'administració i entitats del tercer sector o també entitats o serveis públics. Pel que fa a la mesura de realització de tasques socioeducatives, els menors o joves han de fer activitats específiques de contingut educatiu que a més els han d'ajudar a desenvolupar les seves competències socials. L'objectiu per això és donar una resposta puntual per tal d'atendre dèficits molt concrets de caràcter socioeducatiu. I el que sí que entenem de tot això és que el destinatari d'aquests joves són joves amb necessitats molt concretes, per tant no seria la millor mesura per joves que presenten moltes dificultats en diferents àrees o per exemple per joves que potser necessiten una intervenció més clínica. El programa o el recurs que s'utilitzi per realitzar les tasques pot ser comunitari, com també és amb les prestacions, o també permet la llei que els propis professionals de justícia, en aquest cas de Medi Obert, siguin els que creïn i portin a terme els programes necessaris. Alguns exemples poden ser aquells tallers de formació, tots els que són programes d'inserció laboral, de competències socials o, per exemple, els programes de consum responsable. Si veiem l'aplicació de les dues mesures a Catalunya des que va entrar en vigor la Llei de Responsabilitat Penal del Menor l'any 2000, el primer que veiem és que el 2004 el Departament de Justícia va fer un pla director, és a dir, un pla estratègic per justícia juvenil, perquè es va donar compte que amb l'entrada en vigor de la nova llei hi havia hagut un desbordament de casos i per tant donava unes línies d'actuació per tal de solucionar-los. A més, en el document també s'assenyalava que hi havia algunes mesures que encara no s'estaven aplicant gaire i una d'elles era la tasca socioeducativa. No podem comprovar si aquest pla va influir en les xifres que podem veure a la pantalla, però sí que és cert que just en el període que volia actuar aquell pla, que era el del 2004-2007, veiem primer que els percentatges d'aplicació són estables durant aquest temps en les dues mesures i a més que les tasques ja s'havien començat a desenvolupar més. El que sí que no podem trobar explicacions concretes és respecte a aquells canvis que es veuen a partir de 2007, en què les tasques han augmentat el doble
i les prestacions han disminuït quasi fins a la meitat. Sí que podem hipotitzar que algunes explicacions poden estar relacionades amb reformes legals o amb la disponibilitat de recursos, en aquest cas no només els comunitaris, sinó també els propis de justícia. Quant als objectius de la recerca, ja hem vist que el principal ha estat estudiar les característiques i la reincidència dels joves en les dues mesures, però també teníem altres objectius, per exemple, descriure el context de les intervencions des de l'entrada en vigor de la llei, cosa que més o menys resumidament és el que hem vist ara. També teníem l'objectiu de fer una descripció qualitativa tant del jove com de la mesura, és a dir, aprofundir en aquelles peculiaritats de cadascun. I per últim, també un altre objectiu era comparar els nostres resultats amb resultats d'altres recerques de justícia juvenil i d'altres intervencions per donar una visió més del global de les dues mesures amb altres intervencions. Pel que fa a la metodologia o com hem portat a terme la recerca, la població estudiada ha estat tots aquells joves que el 2008 van finalitzar una de les dues mesures. En el cas de prestacions van ser 511 joves o menors i en el cas de tasques van ser 122. La informació que hem analitzat i amb la qual hem treballat la vam extreure de les bases de dades del Departament de Justícia, tant de menors com d'adults, per veure la reincidència posterior. Però sí que aquella informació més d'aprofundiment i més qualitativa la vam extreure dels informes dels propis professionals, tant dels informes d'execució com dels d'assessorament tècnic. Pel que fa a les variables, les que hem utilitzat les podem dividir en aquestes categories. En primer lloc teníem un conjunt de variables relacionades amb el perfil del jove, per exemple la seva situació personal, com ocupa el seu temps o la situació familiar. També teníem un conjunt de variables referides al perfil penal i criminològic, de l'execució de mesura i també tot aquell conjunt referides a la reincidència. Sí que al final vam treballar amb un nombre bastant elevat de variables, però ara mateix presentarem aquelles que van donar els resultats més importants o aquelles que descriuen més clarament els joves i la mesura. Si entrem ja amb els resultats de la recerca, com veureu, presentaré els resultats de les dues mesures paral·lelament, tot i que l'objectiu no ha estat comparar els dos perfils del jove, sinó veure'n les seves peculiaritats. A la banda esquerra trobarem totes aquelles característiques dels joves de prestacions i a la banda dreta els de tasques. El primer que veiem és que demogràficament els joves de les dues mesures són semblants al general de justícia juvenil. Si ens fixem, per exemple, en l'any 2008, que era l'any de referència de l'estudi, les noies van significar un 17% del total d'intervencions de justícia juvenil i els estrangers un 31,5. Per tant, tot i que en percentatges una mica més inferior, sí que podem dir que els perfils s'assemblen al general de justícia juvenil. Falta aquí una diapositiva, bueno, us explico. Si continuem amb les característiques personals, el que també hem mirat és el consum de tòxics i els problemes de salut mental. El primer que hem de dir és que no estem parlant de problemàtiques greus, normalment parlem de consums esporàdics i pel que fa a salut mental parlem de problemàtiques relacionades amb la hiperactivitat, amb el control de l'agressivitat o en algun cas també amb baix desenvolupament intel·lectual. Vam utilitzar dos indicadors. Pel que fa al consum de cànnabis de l'Observatori Espanyol de Sobredrogues, que era d'un 23%, en el cas de prestacions aquest consum era d'un 20%, per tant és un consum semblant. Pel que fa als problemes de salut mental vam utilitzar un indicador que era la prevalença d'aquests tipus de salut mental en els joves europeus, que era d'un 20%. I en el cas de prestacions també s'assemblava molt la xifra, era un 23 o 24%. En canvi, els joves de tasques, aquestes problemàtiques es presentaven amb una proporció més elevada. En el cas del consum de cànnabis, per exemple, era el doble el consum dels joves de tasques que l'indicador. I pel que fa a la salut mental també presentaven proporcions més elevades de problemes. Pel que fa als estudis, a la feina, a com ocupen el temps aquests joves,
En el cas dels joves de prestacions, veiem que són molt pocs els que tenen un baix rendiment escolar o absentisme. Sí que és cert que una força quantitat d'ells han abandonat els estudis obligatoris, aquí ens referim a la secundària però també a l'obtenció del graduat escolar. Tot i que sí que hem de dir que aquests joves de prestacions que van acabar abandonant els estudis majoritàriament han començat a treballar. Pel que fa a la seva ocupació del temps, veiem que en quasi la meitat dels casos els seus amics es tracta d'un grup d'iguals amb comportaments dissocials, que també molts cops han tingut contacte amb justícia. Hi ha un terç d'ells que fa un ús del temps desestructurat amb risc. Amb aquest concepte, el que hem identificat són tots aquells nois que no tenien control parental, que no tenien activitats diàries estructurades i que el seu temps el passava amb el grup d'iguals amb comportaments dissocials, a més amb dinàmiques de carrer, consum de tòxics i aquest tipus de context. Una gran part també veiem que no tenien projectes de futur concrets, amb això hem volgut englobar tots aquells joves que no volien seguir estudiant o que si volien treballar tampoc presentaven un objectiu laboral clar i que a més tampoc presentaven molta motivació per buscar feina. Un altre cop, si ens fixem en els joves de tasques, els percentatges són una mica més elevats. Pel que fa a l'absentisme i al rendiment escolar, hi ha un 31% d'ells que ho presenta i és un nombre una mica important. Pel que fa a l'abandonament, és cert que la xifra és una mica més baixa, però sí que hem de dir que en menys proporció han començat a treballar i en general presenten una ocupació del temps més desorganitzada o desestructurada. Per aquest motiu també trobem que són més els joves de tasques que presenten un grup d'amics de risc o que fan un ús del temps desestructurat o que tampoc tenen projectes de futur concrets. Pel que fa a la situació familiar, en canvi, sí que hem trobat que les característiques són molt similars d'una mesura a l'altra. La majoria d'ells té un suport adult positiu o prosocial, podríem dir. Sí que és cert que en la meitat d'ells hem identificat que els estils educatius parentals no eren consistents o eren contradictoris. En aquest sentit ens referim, per exemple, a joves que s'han educat amb estils diferents, per exemple, el pare i la mare educaven diferent el jove, o també directament a aquells que han tingut una educació negligent. Pel que fa al contacte amb serveis socials, és a dir, aquelles famílies que en alguna vegada han necessitat de demanar ajuda o directament s'ha intervingut des de serveis socials amb ells, veiem que potser sí és la variable que més els diferència. En aquest cas, els joves de tasques han estat en aquesta situació amb més proporció, però si després veiem la situació econòmica, veiem que les diferències no són tan grans i sí que la majoria de famílies tenien ingressos suficients. Pel que fa al perfil penal dels joves, en tots dos casos trobem un nombre una mica elevat de joves que tenien antecedents, un 60% i escaig en els dos casos. Pel que fa a prestacions, les prestacions s'han aplicat o bé per faltes, molts cops de lesions o de furt, però també per delictes de poca gravetat. Sí que és cert igualment que en el conjunt dels fets la tipologia més freqüent ha sigut contra la propietat. Pel que fa a tasques, s'aplica majoritàriament a fets tipificats de delicte, és a dir, no és una mesura que solgui aplicar per faltes, però sí que és cert que el delicte que cometen no sol ser de gravetat i tot que sí que és la tipologia delictiva és més variada que la de prestacions. Pel que fa a com s'ha executat la mesura, en el cas de les prestacions a benefici de la comunitat, veiem que de mitjana s'han imposat unes 40 hores de prestacions. El màxim que s'ha imposat han sigut de 100 hores, que de fet és el màxim que la llei permet per delictes de poca gravetat o menys greus. Aquestes 40 hores els ha portat més o menys uns 6 mesos i poc a fer-les. Hem de tenir en compte que la mesura no pot inferir ni en les activitats escolars ni laborals del jove, per tant és normal que els hi costi potser algunes setmanes o mesos acabar-la. I pel que fa al tipus de prestacions, ordenades per freqüència, la que més s'ha aplicat han estat aquelles relacionades amb el manteniment, amb la neteja o la conservació d'espais, ja sigui en edificis concrets o per exemple en la via pública o a boscos, parcs, jardins, etc.
Un segon tipus de prestacions han estat aquelles de caràcter més administratiu, per exemple, treballs d'oficina, de gestió o atenció al públic. També hi ha hagut prestacions d'assistència a persones en situació de precarietat o més vulnerables, per exemple, el que és la cura a gent gran o el suport en albergs per a persones sense sostre o el suport, per exemple, en transport de persones amb dificultats de mobilitat. També un altre tipus de prestacions han estat aquelles formatives per joves amb problemàtiques d'aprenentatge o també per a estrangers amb mancances d'orientació laboral o de documentació. Unes altres prestacions han estat l'assistència a animals, que bàsicament eren la cura, l'alimentació dels animals o també la neteja dels recintes. I unes altres tipologies han sigut més variades, com per exemple la col·laboració en festes municipals, o també hem trobat un cas d'un jove tutelat que el que va fer van ser unes activitats extres en el centre residencial on vivia. Pel que fa a les tasques socioeducatives, de mitjana ha durat una mica més que les prestacions, 10 mesos. Pel que fa als recursos utilitzats, recordem que podien ser tant comunitaris com propis de justícia, és a dir, que els podien portar els propis professionals de justícia. S'ha utilitzat per igual un que l'altre, fins i tot en alguns casos s'ha combinat per millorar la intervenció. I pel que fa a la tipologia de tasques, la més freqüent veiem que són les d'inserció laboral, és a dir, tots aquells programes d'ocupació laboral, de cerca de feina, també cursos formatius. Després tenim uns tipus de tasques que són les de competència psicosocial i conductes violentes, són les dues tasques molt semblants. Estan basades en programes de caire cognitiu, per exemple el programa de pensament prosocial o el programa ètica i valors. En aquests programes normalment es treballa el que són les competències d'assertivitat, d'empatia, de les habilitats socials, i en concret en les conductes violentes s'incideix més en el que és el control de l'agressivitat, l'identificació d'emocions o les alternatives a la violència. En els casos dels joves que presentaven consum de tòxics, en alguns casos les tasques han sigut per incidir en aquestes drogodependències. Recordem que no eren consums molt importants i bàsicament el que han fet ha estat seguir un programa de sensibilització i responsabilització respecte al consum. En el cas de les tasques de seguretat viària, no hem trobat cap relació pel que fa al delicte, és a dir, aquests nois havien comès tant un delicte de trànsit com un altre tipus de delicte, per tant sí que entenem que la intervenció estava més enfocada a millorar les habilitats socials generals del jove i no pas incidir en les causes concretes del delicte. Pel que fa a les tasques de programes formatius i educatius, han estat, per exemple, per aquells nois que no tenien activitats diàries estructurades. Pel que fa a l'alfabetització, podien haver sigut, per exemple, formació lectoescriptora o estrangers que necessitaven aprenentatge del castellà. En alguns casos dels joves que presentaven problemes de salut mental, el que s'ha fet sobretot és fer un seguiment d'aquell tractament que ell ja tenia amb el centre de salut mental comunitari. I sí que hem vist que en aquells joves, de fet tots els joves que eren dos o tres comptats que havien comès un delicte contra la llibertat sexual, se'ls va vincular a un recurs d'educació sexual. S'han fet també activitats culturals com a tasques, la majoria de vegades combinades amb altres, i després teníem un conjunt de tasques que no sabíem classificar, com per exemple tot el que era la responsabilització del delicte, com per exemple aprenentatge de tècniques d'estudi o en algunes noies el seguiment de l'embaràs o les cures del nadó. També hem volgut mirar el compliment de la mesura com ha estat per part dels joves. En el cas de prestacions són pocs els que han tingut problemes per iniciar la mesura o durant l'execució d'aquesta. Sí que hem de dir que quan hi ha hagut problemes aquests han estat per culpa del menor, és molts cops per absències, per exemple, sense justificar. Igualment, el que hem de recalcar sobretot és que la gran majoria ha complert la mesura correctament, complint l'horari i les activitats que se li havien encarregat, i també ha tingut una bona actitud i un tracte tant vers els companys com pels responsables de l'activitat. Pel que fa als joves de tasques, tornem a veure que les proporcions de problemàtica són una mica més elevades, tant per iniciar la mesura com durant l'execució.
I tot i que sí que és cert que la majoria ha complert correctament amb l'horari i les activitats, sí que hem de destacar que els percentatges són una mica inferiors dels de prestacions. Després de veure les característiques principals dels joves i com ha anat la mesura, vam analitzar la seva reincidència després d'haver finalitzat una d'aquestes dues mesures. El seguiment de la reincidència va ser d'entre 3 i 4 anys, però sí que és veritat que la majoria dels que han reincidit ho han fet dins dels dos primers anys després de finalitzar una d'aquestes dues mesures. Pel que fa als joves de prestacions, la seva reincidència ha sigut del 25,2% dels casos i en el cas dels joves de tasques ha estat del 31,1%. Sí que hem de dir que la primera reincidència registrada que hem trobat en els dos casos ha sigut molt semblant, tant pel que és la seva gravetat com per la tipologia, però sí que hem de destacar que el que hem trobat és una proporció bastant elevada dels joves de tasques que en la primera reincidència se'ls hi han posat directament una pena de presó. Sí que hem de destacar, tot i que creiem que no ho explica del tot, però hem de destacar que el fet que la mesura de tasca sigui més llarga també fa que aquests joves que quan acabin siguin més alts, més grans. Per tant, és normal que si tornen a reincidir ho facin en més proporció a la jurisdicció d'adults. Hem volgut buscar quines característiques d'aquells joves estaven o quines variables estaven associades a la reincidència, és a dir, quines característiques havia fet que uns reincidissin més que els altres. Pel que fa a prestacions hem trobat poques variables i de fet tampoc se'ns descriu un perfil del reincident concret. Sí que podem dir que els nois han reincidit en més proporció que les noies, també ho han fet aquells de menys edat quan van començar la mesura, també aquells que tenien un grup d'iguals dissocial, els que no havien treballat mai, no perquè haguessin complert pitjor la mesura, sinó perquè precisament eren aquells més joves, també aquells que havien tingut en algun moment contacte amb serveis socials i els que tenien antecedents. Pel que fa a les tasques, sí que hem trobat un nombre més elevat de variables associades a la reincidència i si ens fixem, moltes d'elles són precisament aquelles problemàtiques que els joves de tasques presentaven amb més proporció que els de prestacions. Trobem, per exemple, el que és el consum de tòxics, els problemes de salut mental, el baix rendiment escolar amb absentisme, el grup d'iguals dissocials, l'ús del temps desestructurat amb risc, els projectes de futur no concrets, un estil educatiu inconsistent o contradictori, el contacte amb serveis socials. També hem trobat no tenir parella, tot i que ho hem de mirar d'altra banda, és a dir, aquells joves que sí tenien parella han reincidit amb menys proporció i de fet també hem trobat que havien complert millor la mesura. Tot i així hem de pensar que estem parlant de menors o de joves, per tant hem de relativitzar aquesta variable com a factor de protector. Els que tenien antecedents també han reincidit en més proporció. I després hem trobat tota una sèrie de variables associades a la reincidència que tenien a veure amb com s'havia complert la mesura. Per tant, aquells que van presentar problemes durant l'execució han reincidit també en més proporció i aquells que havien incomplert tant els horaris com les activitats encarregades. Sí que hem de dir que una de les variables estadísticament més associades a la reincidència dels de tasques precisament és aquesta, és la de no haver complert correctament amb les activitats encarregades. I per últim, el no haver realitzat les tasques de conductes violentes també ho hem de veure des de l'altra banda. En aquest cas, el programa de conductes violentes ha tingut un molt bon resultat pel que fa a la reincidència. Dels 38 joves que el van realitzar, només un d'ells va reincidir. Sí que hem de tornar a recordar que precisament aquells joves eren aquells que sortien amb un perfil diferent a la resta de tasques, eren un perfil amb moltes menys problemàtiques, per exemple, tampoc tenien cas d'antecedents, i també coincidia que molts d'ells havien comès fets relacionats amb l'àmbit escolar. Per últim, i aquí acabem amb els resultats de la recerca, vam comparar els nostres resultats amb dues recerques realitzades precisament pel centre d'estudis. Una d'elles estudiava les característiques dels joves i la seva reincidència en el programa de mediació i reparació de menors
i l'altre feia el mateix, estudiava el perfil del jove i la seva reincidència, però en aquest cas en les mesures de llibertat vigilada i internament en centre. És veritat que no hem pogut comparar moltes variables, no hem pogut aprofundir en les diferències de cada un, perquè de fet les variables que teníem eren demogràfiques, penals i de reincidència només, però sí que hem pogut trobar unes diferències mínimes per després poder analitzar una mica els percentatges de reincidència de cada una de les intervencions. Pel que fa als joves de mediació i reparació de menors, veiem que de les intervencions que ara compararem és el jove amb un perfil més semblant a la població general, és a dir, més normalitzat. La mediació, pel gran nombre d'ells, és la seva primera intervenció a justícia i en general han comès una falta de lesions, de danys o de furt. Els joves que se li assemblen més dels que hem comparat són els de prestacions, que ja hem vist que també s'assemblen bastant a la població general. El fet que han comès també ha estat una falta o bé un delicte de poca gravetat, però sí que el que els diferencia de mediació és que acumulen amb més proporció antecedents. Després trobem els joves de tasques, que també hem vist que tenen una mica més de problemàtiques o amb més proporció. Sí que també és cert que el delicte no sol ser greu i els joves que tenen antecedents és semblant al de prestacions, per tant també és més elevat que mediació. Després tenim els joves de llibertat vigilada, que no hem pogut comparar moltes més variables, però sí que podem dir que acumulen més proporció d'antecedents o més nois tenen antecedents que tasques i que prestacions, que també són mesures de medi obert les tres, i també en més proporció han comès un delicte més greu o violent. I per últim hi ha els joves d'internament, que la gran majoria acumulen antecedents, i sí que la gran majoria ha comès un delicte greu. Sí que cal mencionar que tant l'internament com la mediació sortien els anàlisis contradictoris. No? En aquest sentit veiem que l'internament és el programa amb menys proporció de noies i més d'estrangers i la mediació és al revés. Pel que fa a la reincidència d'aquests 5 programes, en primer veiem l'última barra més grisa, que és a la mitjana del 5, per tant és del 29%, i el que sí que podem dir és la reincidència de tasques i llibertat vigilada és molt semblant tant entre elles com amb la seva mitjana del 5. I sí que el que crida l'atenció són els que estan marcats com a asterisc, que això vol dir que estadísticament ha sortit aquesta diferència significativa, per tant sí que podem dir que els joves de mediació i els joves de prestacions reincideixen menys que la resta. I pel contrari, els joves d'internament amb un 60% reincideixen més que els altres. Per últim, tenim les conclusions. No, sí que és cert que no hem fet, els resultats no ens han donat per fer recomanacions o per fer propostes concretes, per tant és més aviat un resum. Pel que fa a la mesura de prestacions, hem vist que els joves presenten poca proporció de problemàtiques tant personals com sociofamiliars. El seu perfil és molt semblant al de la població general. S'aplica a joves que han comès una falta o un delicte de poca gravetat, però tot i això sí que és cert que un gran percentatge d'ells tenia antecedents. L'execució se sol complir sense gaires problemes i la reincidència és semblant a la mediació i reparació de menors. Per tant, en conclusió sí que podem dir que la mesura de prestacions ens ha donat molts bons resultats tant pel que fa al compliment com pel que fa a la reincidència, tenint en compte que té una reincidència inferior a altres i intervencions de medi obert com tasques i llibertat vigilada. Pel que fa a la mesura de tasques, hem vist que els joves presenten més proporció de problemàtiques, unes problemàtiques concretes. Hem de tenir en compte que hi havia una part dels joves que presentaven diverses problemàtiques i que a més estaven associades a la reincidència. Sí que és cert que s'aplica a les tasques a joves que han comès un delicte de poca gravetat, també igual que prestacions, molts d'ells tenien antecedents. Poden aparèixer alguns problemes durant la mesura que també s'han associat posteriorment a la reincidència. I aquesta reincidència sembla la llibertat vigilada i per tant també és superior a les prestacions, que és una altra intervenció de medi obert.
Per tant, no podem dir que els resultats d'aquesta mesura hagin estat tan bons. Sí que creiem que una bona forma de millorar aquests resultats seria incidir només en aquesta part dels joves que presenten més problemàtiques i que a més estan associades a la reincidència i que precisament són els que durant el compliment són els que porten més problemes de l'execució. Això és tot, gràcies per la vostra atenció. Si teniu alguna pregunta, després al final de la sessió intentaré resoldre-la. Gràcies.